Què tal? Molt bona nit, benvinguts un dia més a la jornada. Avui parlarem àmpliament del club de futbol Martorelles, que aquesta temporada ha aconseguit un ascens històric a la segona catalana, amb un frec a frec intens amb el Montornès Nord i un equip, el Martorelles, Torelles, que segueix endavant a la Copa Catalunya amb una última eliminatòria d'infart. Parlarem amb alguns dels protagonistes a la segona part del programa. Abans, però, tenim més coses a explicar. Bona nit, Pau, per on comencem? Bona nit, Albert. Doncs parlem començant del Club de Futbol Mollet Unió Esportiva, que ja ha començat a preparar el curs 2023-2024. L'equip de primera catalana ha fet oficials les primeres renovacions i també els dos primers més fitxatges. A banda de la incorporació de David Castro, també s'ha fitxat a Andrés Varese, una plantilla que de mica en mica va agafant forma. Cito Medina, el porter titular del Mollet aquesta temporada, seguirà el curs vinent. Cito ha estat un dels jugadors més destacats del conjunt molletà, sobretot per la seva capacitat per aturar penals. Un jugador que és capaç de donar punts al seu equip. Una altra de les renovacions és la de l'interior esquerra Ian Menhamon, un jugador que ha arribat al final de temporada. Ha estat convocat en vuit partits i en tres ha sortit de titular. Una tercera renovació és la de l'extrem Santiago Inestroza. També va arribar en el tram final. Ha estat convocat en set partits i en quatre ha jugat de titular. En aquest temps ha marcat un gol que va ser a casa contra el Bosch de Tosca. La seva diana va significar l'empat a dos en un partit que els mulletans van acabar guanyant per 3 a 2. En el capítol de fitxatges s'ha incorporat Andrés Varese. Es tracta d'un mitcentre que prové de l'Horta. Varese haurà de ser un dels cervells d'aquest mullet... pel el pròxim curs. Varese s'afegeix a David Castro en el capítol de fitxatges. Amb el retorn de Castro, el Mollet recupera un dels jugadors de la casa amb més qualitat, un extrem que haurà de portar verticalitat i gol pel nou projecte encapçalat per Albert Càmera. De mica en mica en comencem a conèixer els primers noms que han de configurar el Mollet de Primera Catalana, que té per objectiu estar a la peralta de la classificació. I del futbol a l'embol, aquest dijous i divendres, el Sorralet de Montornès acollirà un bon nombre de partits de la Granollers Cup, un dels tornejos d'embol més prestigiosos del món. També hi haurà partits el diumenge corresponents a la fase final, una bona manera per gaudir de l'embol d'un gran nivell, però sobretot per gaudir de l'ambient que genera. La carpa del Surralet s'omplirà d'activitat embolística el dijous i divendres de les 9 del matí a les 10 de la nit. Serà una de les subseus de la Granollers Cup. Un dels tornejos d'en Vol va ser més importants del món. A més, diumenge acollirà eliminatòries de la fase final. La generositat de Granollers de fer territori, no? d'oferir un esdeveniment tan important, que dona tanta rellevància, que té tant mèrit, socialitzar-lo i compartir-lo amb els municipis de l'entorn, que evidentment els ajudem, però que també amb aquesta actitud de, de fer una proposta de territori nosaltres l'entomem amb, amb molta satisfacció. També comptem amb la col·laboració del Club de Handbol de Montornès, que això és clau, i per tant gaudirem aquells dies de, de la presència d'aquests esportistes de, de rang internacional col·laborant en un esdeveniment tan important. Montornès ja va acollir partits d'aquest torneig el 2019, quan a causa de l'onada de calor l'organització va buscar pistes cobertes per desplaçar els partits programats en instal·lacions exteriors. A més, aquest any l'envol Montornès serà un dels clubs que participarà en aquesta cita internacional. Ho farà amb un equip, l'infantil masculí sobretot jo invito a la gent de Montornès i, bueno, i de, de del, del voltant que vingui a gaudir de l'ambient. L'ambient que es viu en la cap de, de, de gent de bon rotllo, de passar-s'ho bé, és molt maco. Es gaudeix de l'embol, es gaudeix de l'esport i es gaudeix de, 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 de la companyia que fas i dels amics que fas. No? I això és el més maco i el més important. A la Granollers Cup hi participaran més de 6.000 jugadors. A pista saltaran 425 equips vinguts de 20 països de tres continents diferents aquesta serà una edició de rècord que omplirà les pistes d'handbol de Granollers i pobles de l'entorn. A L'any 99 vam crear un torneig, un torneig perquè havíem estat a Suècia i ens agradava molt el que feien a Suècia i vam dir si ho fan a Suècia per anar ho hem de fer a Granollers. Vam començar amb 50 equips i pff, és una passada poder-vos dir que tenim 425 equips. No? una granollers cap 2023 que té en el Baix Vallèsà Antonio García com un dels seus padrins. I parlem ara de ciclisme perquè Laia Rodríguez s'ha fet amb l'or en el campionat de Catalunya de BTT a la categoria infantil de segon any. Ho ha aconseguit a Lleida en un circuit molt tècnic. Per fer-se amb el títol, la Montornesenca ha hagut de treballar de valent. Després d'un inici de temporada complicat, la Laia Rodríguez va apostar per un canvi en la planificació d'entrenaments i nutrició. Ara, uns mesos després, la Montornesenca ha obtingut la millor recompensa a l'esforç realitzat al Campionat de Catalunya BTT. Me estuve preparando varios meses porque al principio de la temporada eh, no me fue muy bien por la cabeza y por los entrenos. Entonces pues comencé otro tipo de alimentación y de entrenos más duros y pues al final salió bien. Ahora me lleva el entrenador de los grandes y pues suelo hacer más carretera y un día a la semana de técnica con otro monitor y pues la carretera, como da mucho fondo, pues se mejora mucho en ese aspecto. Aquesta nova planificació li ha permès guanyar la medalla d'or de Catalunya i el mallot de la federació en un circuit tècnic i complicat. Creo que lo hice en 42 minutos o así y la verdad fue un circuito bastante duro porque nada más salir teníamos como un kilómetro de subida sin parar y luego ya comenzábamos a bajar i volvíamos a subir a un circuito circular. Dijous vinent marxarà amb la selecció catalana cap a Cartagena per competir al Campionat d'Espanya. La prova es farà el dissabte 1 de juliol al matí i l'objectiu de la Laia no és altre que guanyar. Aquest cap de setmana arriben les 24 hores de motociclisme al circuit de Montmeló i ja hi ha la llista d'inscrits per aquesta edició, que serà la 28a i prendran part 34 conjunts. La prova de Montmeló s'ha consolidat com una de les referents en el món de la resistència a tota Europa. Per això no es fa estrany que d'aquestes 34 formacions 20 siguin franceses. També hi haurà un conjunt alemany i d'espanyols prendran la sortida 13 equips. Entre els participants hi ha projectes molt diferents, des dels equips més professionals fins als projectes formatius o bé amateurs. Enguany repetirà l'equip Kawasaki, català aclama el guanyador de les dues últimes edicions, i el segon equip de la història de la prova amb més victòries, amb un total de 9. Les 24 hores es faran, com dèiem, aquest dissabte i diumenge. Per tant, la jornada de la setmana vinent tindrà un ampli seguiment d'aquesta prova del motociclisme. I en atletisme, Alejandro Muñoz, del Club Atlètic Mollet, ha signat un nou rècord d'Espanya a la modalitat de salt d'alçada de la categoria sub-16. Muñoz ha signat una marca de 2 metres 5 centímetres, superant en un centímetre l'anterior registre que estava en possessió d'Alexandra Soto, del Burgos. Un rècord que no es movia des de feia 20 anys. A més del rècord, com no, també ha aconseguit el títol de campió d'Espanya, superant en 11 centímetres el segon classificat, Ismael Mengual. Ara sí que ens volem centrar en parlar àmpliament del club de futbol Martorella, un club que aquest any ha aconseguit l'ascens a la Segona Catalana i que segueix amb pas ferm a la Copa Catalunya. D'aquesta manera el club futbol Martorella celebrava la classificació a quarts de final de la Copa Catalunya Amateur, un reflex del que ha estat l'equip blanqui vermell durant aquesta temporada. Els martorellencs començaven la primera volta de la Lliga Regular guanyant 13 partits dels 17 disputats, una dinàmica que ja els encarava cap a les posicions d'ascens a segona catalana. A mesura que avançaven els compromisos, el Martorell es consolidant com a gran candidat a pujar de categoria. Això sí, ho feia amb la vista posada en un Montornès nord que tampoc perdia pistonada. Després d'encadenar set victòries seguides, els de Víctor Toro afrontaven les últimes jornades amb plena confiança, però una derrota amb un maló a finals de maig els feia perdre la primera posició de la taula en benefici dels montornesencs. Cap dels dos equips fallava i arribaven a l'últim compromís a només un punt de diferència. Les opcions del Martorelles passaven per guanyar el Coe i esperar la punxada del Montornès Nord a casa contra el Sant Celoni, una situació que finalment es va produir, deixant aquesta imatge a la gespa del municipal de Martorelles. D'aquí tots la majoria seguirem, som una puta família, com sempre diem, i ens ho mereixem, ens ho mereixem. O sigui, a dia d'avui, tots a celebrar-ho, avui a, a fins a les 3 de la matinada, i tots som una, uns cracs, tots, no tinc paraules. I som campions, loco! Amb l'ascens a la butxaca, el Martorella centrava els seus esforços en la Copa Catalunya amateur. Després de superar la primera eliminatòria contra la penya blagorana Ramon Llorenç, els blanquivermells buscaven continuar vius en aquesta competició, aquesta vegada a casa, contra el sector Montserratina de Viladecans. Després d'anar perdent 0 a 2 i quedar-se amb un jugador menys, els martorellencs van tirar d'orgull per capgirar el marcador en el temps d'afegit per classificar-se a quarts de final. Ara l'equip espera rival i ho fa amb la il·lusió d'arribar el més lluny possible. I ara sí que ha arribat el moment de l'entrevista amb, amb el club de futbol Martorelles. Uh, avui ens acompanyen dos entrenadors, com són en Víctor Toro i en Manel Camacho, i un dels jugadors de la plantilla, com és el Brian Quijada. Uh, bona nit a tots tres. Bona, bona nit. Uh, primer de tot, una petita valoració d'aquest ascens, Víctor, uh, que suposo marca un abans i un després a la història del club, però també la, dins de la plantilla. La veritat és que sí, que ha sigut un any supercomplet, tots els aspectes, crec que hem fet 26 victòries, eh, 16 porteries a 0, eh, vam començar que, bueno, pues, no és que sigués l'objectiu, sí que era una il·lusió, vale? però bueno, al final hem aconseguit aquesta fita que crec que és molt important, eh, que volíem celebrar el centenari o celebrant l'ascens o estar a segona catalana, ho hem aconseguit i bueno, la veritat és que això, vulguis que no, els jugadors els omple de moral i sobretot per afrontar la pròxima temporada que, o que si ja era il·lusionant aquesta per poder pujar, doncs eh, estar a segona catalana, sobretot per molts jugadors que estan a segona catalana per primer cop i, i aquest any que era el del centenari, doncs pues, la veritat és que estan tots molt contents. Manel, Brian, com s'ha viscut tot plegat? Des del cos tècnic i també de, des de la plantilla. Com, com s'ha viscut des de dins? Bueno, eh, nosaltres eh, ho hem viscut amb optimisme sempre. Eh vam tenir un tram complicat, que va ser bueno, entre la jornada 3 i 6, vam perdre 3 partits, a l'equip allà semblava que es tambalejava una miqueta i tal, però mai hem perdut la fe i, i, ho vam dir, o sigui, hi havia equip de sobres per fer, per fer una bona temporada i per, bueno, si, si aconseguíem fer el que hem fet, que era guanyar dels últims 11, hem guanyat 10 partits, eh, a guañar la liga. Bueno, nosotros la verdad es que en el vestuario no se vive tanto como como desde fuera, pero sí que es verdad que nosotros hablando mucho en el vestuario, jugando, eh, entrenando, siempre decíamos que teníamos un equipazo, o sea, tanto como grupal como a nivel individual. Eh, siempre decíamos que teníamos que entrenar, que teníamos que dejarnos ahí la piel, porque tal y como se entrenaba se jugaba luego. Y la verdad es que, mira, al final hemos salido, hemos salido líderes. Ah, una miqueta, com es planteja una última jornada com aquesta, sabent el que et jugues, que depèn d'un altre partit? Ah, Víctor, en el teu cas, una miqueta, quin era el missatge dins el vestidor? No sé si d'intentar calmar aquests nervis o com, com es gestiona això? Bueno, sabíem que nosaltres, més que l'última jornada, la, nostra, la penúltima jornada que anàvem al camp de Sant Saloni era la jornada complicada, perquè volis que no, al final està amb un punt no? O, o, dos per, un punt per darrere d'ells i sabíem que ells jugaven contra un equip que era el Pau Tordera que jugava a la salvació però que era un partit que podien guanyar i si nosaltres perdíem, bueno, ja s'anaven a quatre i ja ho tenien i nosaltres podíem perdre el camp del Sant Saloni però la veritat és que bueno, al final aquest equip s'ha si algú té el seu ADN és que fins al final ho lluita tot, ho competeix tot i vam anar a un camp molt complicat, molt complicat, que tant ni Montornès ni Vilanova havien guanyat i vam fer un partit molt complet, vam guanyar 0-2. I a l'última jornada, pues, al final, la, la piloteta calenta la tenien ells, perquè jugaven contra Sant Celoni, i nosaltres rebíem el QE, que ja, ja havia baixat, i sabíem que, bueno, pues, ja els hi vaig comentar, que nosaltres ja eren campions, que bueno, havien d'acabar bé per nosaltres, amb tres punts, i, I bueno, i que després a partir d'aquí doncs esperar ja està, però sobretot nosaltres fer la feina i guanyar el partit. I així va ser que, bueno, va ser <laughs> èpic, no, no ho he viscut mai això. I la veritat és que quan un acaba guanyant així les coses, la veritat és que, joder, eh, el sentiment <coughs> aquest és molt maco. Ah, precisament hem eh? puc veure les imatges de com es va viure aquest últim partit. Avu acabat vosaltres primer amb un torneig nohora, encara estava jugant, veu fer tot aquella rotllana i eh pendents, què teníeu allà? Aquí teniu un missatge a, a Montornès, com, va anar i sobretot la, la sí, sensació, I, i la sensació. la sensació, l'explosió, suposo, un cop va finalitzar el partit de Montornès. Sí, bueno, vam enviar un, bueno, un del cos tècnic i, i, alguns jugadors que estaven lesionats pues, van, anar, van voler anar allà a veure el, el partit i, i bueno, fer, fer el feedback aquest per saber nosaltres també a l'hora que estàvem jugant, clar, com es jugava a la mateixa hora, pues, doncs saber en directe el, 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 resultat del partit. I bueno, nosaltres quan vam acabar el partit, que ja li vam fer un homenatge al xino perquè es retirava i tot això, ens va donar temps de, de jo agafar el meu telèfon, fer una videotrucada al, a l'Òscar, que en aquest cas era el que portava el mòbil, i bueno, eh, la imatge d'estar veient el partit, eh, que no es veia res, que no es veia res, ni s'escoltava perquè tothom estava cridant, clar, nosaltres sabíem que en aquell moment estava perdent. A més que van ser 5 <coughs> minuts ja d'infar, o sigui, eren, sí. no és que un minut, no, 5 no, minuts, sí, sí. I, i en, i, en, aquell moment era, eh, Òscar, quan s'acabi tot, eh, dona la, la, volta al mòbil i això serà que s'ha acabat el partit. Clar, va fer, pum, i tot, uau, el meu mòbil va sortir volant, tothom Vaya, cridant... Ara sí. Bueno, va ser una bolleria, és una bolleria. Una experiència que suposo que, que mai oblidareu, com, tant com a entrenadors com a jugador, eh, però Brian, una de quines han estat les claus d'aquest ascens? No sé si la pinya que hi ha dins el vestidor, el creure fins l'últim minut, com m heu demostrat en molts partits aquesta temporada. Sí, bueno, ja és el que he dit un poco antes, que bueno, els entrenadors han fet un treball espectacular, Que renovado ¿eh, igualmente. <laughs> no, pero, pero es verdad, o sea, ellos en todo momento nos decían que tranquilos, que oye, que con el equipo que hay, el trabajo que estábamos haciendo, que era espectacular, o sea, estamos entrenando, pero, pero espectacular. Eh, no podíamos dar más, o sea, esto era lo que había y, y después se demostraban los partidos. Sí que es verdad que no habían algunos partidos que, bueno, que al final esto es fútbol y o entra la pelota o no entra. Pero en todo momento era luchar y estar juntos, sobre todo estar juntos. han passat ja uns dies d'aquest ascens que, que es va aconseguir, conscients que heu fet història amb el Martorella? S'ha paït tot plegat? Jo, jo crec que... Encara no, jo sempre els deia que, que hi ha moltes coses que es valoren després quan passa el, el temps, no? A l'any, als dos anys, perquè jo també he viscut alguna com a jugador i, bueno, el, durant el primer, els primers mesos no, no és conscient, però després quan passa el temps, vius altres experiències, estan en altres situacions, altres clubs, no? Valores que dius, ostres, allá es va a hacer muy buena feina, feinas, va a trabajar mucho, va a pancas, va a currar, y es cuando te das cuenta de hostia. joder, eh, estaba muy bien la verdad. Yo como vecino de pueblo estoy más orgulloso que, que, que nadie, o sea, yo voy andando por Martorellas y la gente toda es que toda, hostia, qué bien lo estáis haciendo, espectacular, la verdad es que se está viviendo diferente Martorellas. Al final antes Martorellas no venía mucha gente a vernos al fútbol. Ni al bàsquet ni... però ara és que se llena. I ara una vegada heu finalitzat la, ja la Lliga, esteu amb aquesta Copa Catalunya, de moment heu superat ja aquestes dues eliminatòries, una miqueta, què té de, de diferent una competició com aquesta a la de la Lliga regular? Bueno, simplement és es que te la jugues a un partit, eh, també has de tenir la sort de que si jugues a casa o no, clar, això, aquest factor és molt important. Eh, la amb el sector Montserratina, la clau va ser el camp. O sigui, els nanos amb Déu, eh, pancant tot el partit, jo crec que vam ser millors en tot moment, però les forces per, per acabar guanyant el partit eh, van ser del públic. O sigui, el públic va ser espectacular l'altre dia. Feia molts anys que no anava a un camp de futbol i, i estava així de ple. Això sí, us agrada l'èpica, eh? a vosaltres, estàveu sí, perdent, sí. i en minut 90, minut 94, que, ah. que gireu el partit i us classifiqueu. Sí, sí, no, a Martorelles eh, que les coses siguin fàcils, no, no, no van lligades. No, inclús eh, durant la lliga, eh, recordo un parell de partits d en el minut 90, eh, 93, acaba guanyant. O sigui, recordo Vilamajor, segona jornada, Vilamajor a casa, eh, i algun partit més que segur que em deixo, però eh, anar fins al final, o sigui, això al final és que és... Forma part de l'ADN d'aquest equip, que ho intenta fins al final. I això és molt important, perquè això es porta o es porta, i no s'ensenya. I una miqueta, quin és el sostre d'aquest equip en aquesta competició? No sé si voleu arribar el més lluny possible, gaudir també de l'experiència de, de jugar a una competició com aquesta. Sempre. Yo creo que nosotros lo queremos ganar todo. O todo o nada. Exacto. <laughs> No. Sí, sí. Posats a fer, ja, ja us agradaria sí. suposo a, a arribar a la final però, però cada vegada es complica més eh? i ara hi ha ja com una aturada fi, fins a l'agost no, no repren aquesta Copa Catalunya, no sé si a vosaltres us hauria agradat poder seguir ja una setmana més o bueno. toca descansar <laughs> Bueno, aviam, al final ha sigut un any molt llarg perquè portem des del 23 d'agost fins la setmana passada són 10 11 mesos, 10 mesos cada, de molta feina i a nivell mental sí que un pos pues, necessita descansar, però sí que és veritat que amb la inèrcia que portaven potser jugar alguna eliminatòria més <laughs> potser ja hagués anat bé. Però bueno, jo crec que els nanos també es mereixen descansar i, i això, quan tornem a, pues, a seguir a guanyar el pròxim partit. Però bueno, ja toquen rivals que, que han pujat de, també de segona a primera a catalana, o sigui que seran rivals complicats. O no, jo no sé si estaria en condicions o no de, sí, no, no de jugar. Esto me lo quito, esto no <laughs> I, bueno, ara haureu de compaginar el tema de la Copa Catalunya amb aquest inici de, de, Lliga de segona catalana. Una miqueta, com és el salt d'aquesta categoria? Eh, suposo que per nivell d'intensitat, qualitat de jugadors, un món totalment diferent, no? Bueno, la diferència creiem, <coughs> perquè clar, nosaltres com a entrenadors és la primera vegada que entrenarem a segona catalana. Eh, suposo que la diferència deu ser aquests tres segons que potser tens a la tercera catalana de poder controlar, fer un, un, una passada. una passada o alguna cosa, doncs tens un segon i mig, doncs és la meitat. Eh, molt, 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 molt intens, eh, no sé, jo crec que clar, el nivell dels jugadors també creix i serà més, més complicat en aquest sentit. Pel que ha dit el Víctor, el Brian ja està renovat. No sí. sé si ens pots dir una mica com, com, serà la plantilla de cara a la pròxima bueno, temporada. Al final, la plantilla ja que aquest any era una plantilla bastant jove, eh, amb molts jugadors joves, eh, sobretot de 20, 22 anys, eh, que vam apostar per ells i, bueno, eh, sí que és veritat que farem algunes incorporacions, però sí que al final doncs, això també volem premiar posar doncs, un grup important de gent que també s'ha treballat, eh, s'ho ha pancat, s'ho ha durant tot l'any i, i, que volem que estiguin a segona catalana, sobretot gaudint d'aquest any i sobretot de, de l'any del centenari, perquè són jugadors també alguns que porten anys al club i bueno, doncs crec que és un premi molt i molt bo i amb el que portem de fora doncs jo crec que farem un any per competir molt, molt i molt bé. Un dels valors afegits, no, Brian, d'un petit gran club com és el Martorelles, de sempre mirar cap a casa abans d'anar a buscar a fora i sobretot amb gent de poble com tu, en el, en el teu vaya, cas. Vaya, eso siempre lo hablamos, que la verdad es que es un orgullo. Es un orgullo, bueno, vestirse la camiseta de tu pueblo y hacer historia. O sea, al final... Al final, el, Eh, Eso. <laughs> per, per cert, sí que, sí que us esperarà un derbi interessant la temporada vinent amb Molletense. Tot sembla indicar que estareu en, a, en el mateix grup. Sí. Seran partits macos. Sí, no, a, més, a part d'aquest any de rival de Molletense, que la Molletense ja porta bastants anys de segona catalana, un grup consolidat, també s'està reforçant bé amb jugadors de primera catalana. Doncs, bueno, seran partits interessants, intensos, de futbol, però bueno... Que nosotros seguro segur que para preparados para disputar, competir y ganar. En tu caso, Brian, no sé si un partido marca en el calendario, que tal a Bueno, la verdad es que yo tengo mucho cariño a la Molletense. La verdad es que yo allí me lo pasé muy bien con, con, Kiko, Mont con Kiko Montoya. Y la verdad es que le tengo mucho cariño. O sea, jugaré con respeto y... <laughs> y bueno, la verdad es que las emociones las dejaré aparte. <laughs> Manel, Víctor, Brian, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a, a la jornada. Enhorabona per aquesta temporada que heu signat amb aquest ascens de segona catalana, espectacular, amb aquest frec a frec amb el Montornès Nord. I a veure, a la Copa Catalunya, fins a on s'arriba? Bueno, esperem que, que lluny. Moltes gràcies per acompanyar-nos i enhorabona. Moltes gràcies. Pau, i abans d'acabar, Últim apunt. Doncs sí, Albert, recordar que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, tant a Twitter com a Instagram, arroba la jornada, bé, baixa, bé, baixa, i que tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva d'aquí del nostre territori. Molt bona setmana. Igualment, Paul, Albert. Pau, i a tots vosaltres, moltes gràcies per la vostra atenció i us esperem aquí, dilluns vinent, a la jornada. De siau